si no en duguessin de fora, aquí a Mallorca hem menjat per dos dies. Si un dia el barco estigués dos o tres dies a venir, mos menjaríem uns o altres, si era si ven. Si era l'estiu, quan hi ha tant de turistes, no sé què passaria. És que no ho sé, és una cosa que no està prevista, això, i seria un caos total a Mallorca. Supermercado no hauria res, ara en el supermercado s'obre de tot, a aquestes grans superfícies. I en aneria, és que no hauria res, perquè tots aquests supermercados normalment ho duen tot de fora. De Mallorca consumeixen molt poca cosa. En Baltasar Rigó és pagès i ramader, una professió que li ve de família, però que sap que les Balears té els dies comptats. Gestiona les seves finques i ven els seus animals a productors locals, tot i que sap que produir a les illes no és rendible. El que se menja aquí a Mallorca és molt poc. Ja vols dir, de la llet un 10 o un 12%, de la carn també un 10 o un 12%. I no és rentable perquè els costos de producció són molt més alts que no els de la península. Sobretot el despienso sempre està aquells 7 o 8 cèntims més per quilo que la península. I això amb molt de quilo arriba a portar molt de l'obès. Mos costa un quilo de carn, anem a suposar, 10 euros fer-lo, allà, a lo millor un quilo de carn costa 6 euros. I això és el que mos ha mort a tots els ganaders i pagesos. No la lluita que no sigui rentable, que mos duen can de la península, o can de França, o can d'allà on sigui, molt més barat que així com nosaltres la podem produir. No és rentable fer res a Mallorca, sinó amb ajudes. I amb ajudes és una cosa que que el govern, que és el que comanda, no pot també donar sempre ajudes. I d'ahir a nosaltres, de vegades, mos van oferits dur-se'n els animals a fora, tant xots com bous, com porcells, com això, però normalment ho matem tot aquí encara. I la llet també ho entreguem en el Grimal del Llombàs i la can, tot se n'ho duen Joan Pocoví i també tot se consumeix aquí a Mallorca. Si aquí no hi duim res en el matadero, vendrà un moment que no haurà res. A Mallorca no haurà res. I encara s'aguanta un poc per 3 o 4 ganaders grossos que hi ha. Malauradament, el cas d'en Baltasar és una excepció. L'agricultura de les Illes Balears només suposa l'1% del producte interior brut, mentre que el sector serveis és el 83,5%. El turisme és el motor de les Balears, però és una indústria que no crea productes per exportar, sinó que, per al contrari, ens obliga a importar tot el que a les illes no es fabrica. És per això que durant l'any passat arribaren a les Balears 9,7 milions de tones de mercaderies, algunes des de llocs tan llunyans com l'illa de Martinica, Malàisia o la República de Corea. Més de 35 localitzacions d'arreu del món en subministren de tot tipus de materials, des d'alimentació, roba, fins a matèries primes per a produir energia elèctrica. Per contra, durant el 2015 exportam només una tercera part del que importam. L'any passat sortiren de les illes 3,8 milions de tones. El 90% és transport marítim, perquè és aquí on el tipus de càrrega, el volum, obliga a anar en transport marítim. Transport aeri també en tenim, no és propi nostre, és amb un avió així de càrrega, però sol venir poca cosa, sol ser més paquets així urgents, coses molt concretes, i és un tant per cent molt baix.
Bueno, per començar el matí, el primer que fem és anar en el barco i cada xòfer té assignat un camion, una matrícula. Hi ha xòfers que pel tipus de càrrega que duu carregat dins el camion ven directament a la bassa i hi ha d'altres, com en el cas meu avui, pues, generem amb entregues directes a clients. En Ramon Pieres és un dels 30 xòfers de l'empresa Mascaró Morera, que diàriament descarrega mercaderies del port de Ciutadella o de Mahó i les distribueix per tot Menorca. La construcció del port de Ciutadella ha permès que els productes arribin més ràpidament als establiments, com la fruiteria de Joan Jové. Des que tenim el port aquest aquí, doncs a les 7:30 ja tenim el camion aquí i podem servir els clients en gènere més fresc i acabat d'arribar, com aquell qui diu. Bueno, una diferència bastant grossa està que la mateixa naviera ha pogut acurçar, diguéssim, els temps de trajecte que hi ha entre península i entre illes, i això s'ha notat. S'ha notat perquè Musa pot arribar pues, 2 hores abans del que arribava quan venia Mo. Les illes té unes limitacions agronòmiques evidents. Tenim unes èpoques que no és possible produir unes determinades fruites i verdures, per tant, hi ha moments que hem de dependre de l'exterior. A part, els mercats estan canviant. De cada dia la gent vol més productes, vol productes exòtics, vol gèneres que se produeixen a altres continents, i també han d'ofertar aquest tipus de productes. Per tant, sempre haurà una dependència del producte que no se pugui produir dins la nostra zona geogràfica. Què tal? Com està anant el ritme de recol·lecció aquí? Bé, així mateix avui estan sortint de bastanta bona qualitat, són molt punxetes, estan molt ben tapades de fulla i surten bastant bé. Crec que de plagues i malalties més o menys estem bé, no? Ho guanyen bastant bé, està tot molt controlat i bueno, després està molt guapo i no tenim cap problema de... Donem el començament pues, ara i ja anirem agafant els altres, no? Correcte, ja tenim tot el cicle de mar on es cobert i totes les variades van venint una darrere l'altra per l'objectiu de gent i no hi haurà problema de continuïtat. Fantàstic, anirem controlant ara i mirarem a veure si poden cobrir fins en abril, no? En continuïtat, no? A veure fi de... La climatologia, tot pot anar rodat. Bé, anem a veure un poc com estan els temes de les colfloris, no? Pareix que volen començar a copar, no? Sí, la setmana que ve estarà a punt de cuir. Està molt ben tapadeta de fulla, està molt ben coberta i quedarà punxet molt bé. Pues podem donar això que ell, avisar a compres i ventes i veurem si començam a activar el tema de la colflori. Un dels principals objectius d'Agroïlla és donar un producte de quilòmetre zero, un producte de frescura i de qualitat. És intentar no posar gran distància o molt de temps entre el punt de recol·lecció i el punt de consum. Per així aconseguim agafar tota la fruita i tota la verdura en el moment òptim de producció. Si haguessin de produir a fora o si haguessin de dur un producte de fora, l'haurien de tallar en un moment preòptim de recol·lecció perquè mos aguantés un transport. En les nostres condicions i Agroïlla aposta per quilòmetre zero, de produir dins el nostre territori a fi de donar un producte fresc amb unes garanties sanitàries i òptim pel consum en el moment. Amb això, les nostres explotacions, tot el que recol·lecten durant el dia, al vespre o a primera hora del matí, ho duen cap a Mercat Palma i d'allà se produeix tot el processat o la comercialització del producte. Cuando llega aquí cualquier camión, tenemos establecidos unos protocolos de calidad en recepción. Entonces, los compañeros, como habéis visto, lo que realizan son unos controles, bien sea
de aspecto externo como interno del producto. Nosotros lo que tenemos que velar que en todo momento, no solo que nuestro cliente, que es el comerciante que compra, que lo compre bien el producto, sino que cuando llegue a su cliente, que es el cliente final de todos nosotros, nosotros tenemos que asegurar con una cadena de frío correspondiente, para que no pierda esa cadena de frío, llegue el producto en las mejores condiciones. Aquí li faltarien dos bots per arribar a casa i un producte que ha arribat avui de matí, que se pot haver recol·lectat inclús avui de matí, avui hora baixa o a primera hora de l'endemà pot estar a casa d'un particular. Aquí se fa una venda assistida, hi ha un comercial assignat per cada un dels clients i llavors van fent una volta per dins la sala de ventes i llavors es van preparant l'expedidor i se queda preparat, una vegada s'ha facturat, llavors es passa a la zona d'expedició on se reparteix a cada un dels clients. Cantes, un matrimoni a una finca gran, hi podia viure i passaven molt degut de d'estarit perquè guanyaven dos bes fent feina. I ara, just al revés, ara fent feina i perd dos bes. I per això és que ningú queda cap finca. A Mallorca només quedaran uves, perquè les finques tancades tindran uves perquè és una cosa que no du feina. Però vaques, porcs, bous, tot això, quedarà ben a zero, no haurà res perquè du feina i no és rentable de cap de les maneres. Si l'uva normalment no sigui rentable, almenys te fan la fincareta. No, la solució tampoc no es dona subvencions. La solució és que els animals que nosaltres féssim aquí, o la llet que féssim aquí, que fos una cosa rentable. I ara no és rentable. Ara són quebres totals. Ho fem, perquè tota la vida ben fet i perquè m'ho agrada molt, però si m'ho anéssim a fer de jardiner, estaríem amb menys preocupacions i guanyaríem molt més. A contracorrent també va l'empresa menorquina Jaime Mascaró, que fabrica les seves sabates majoritàriament a Menorca. Per fer-ho compra el 90% de les matèries primeres a l'exterior i només un 10% a Menorca. És l'exemple d'un producte local fet a les illes però amb matèries primeres de fora. Insolidaritat és un preu que es paga. Es paga a nivell d'empresa, hora de fabricar. Perquè, clar, aquí a Menorca realment fabricants de calçat n'hi ha pocs, en queden pocs des de les que hi havia. L'infraestructura que hi ha a nivell de calçat auxiliar és baixa i, clar, no els tenim més problemes que una empresa que, per exemple, pot estar fabricant a Alicant o a qualsevol altra part de la península que disposa de moltes més empreses auxiliars que li serviran talons, caixes, pisos, pells. A nosaltres som, suposa, un hàndicap. Compramos algunos pisos y algunos tacones desde aquí y todos los otros componentes vienen de afuera. Por ejemplo, las pieles que usamos, usa Chanel, Louis Vuitton, Dolce & Gabbana. Una empresa como la nuestra, nuestros volúmenes no son como tan importantes para ellos. Pero nos aporta mucho usar estos proveedores porque las calidades y también es un tema de marketing para el consumidor final que se puede confiar que usamos lo mejor de lo mejor. Aquí a Menorca no hi ha ningú que es dediqui a curtir pell. Hi ha proveedors de pell, però que els mateixos proveedors la duen de fora. Per tant, encara que no ens la comprem directament a un proveedor de fora o a un proveedor de Menorca com se'n serveix, el preu no serà sempre el mateix que una altra persona que vol anar directament a una curtidoria, bé sigui a Espanya, bé sigui a Itàlia, a comprar pell. Aquí ja s'ha afegit de dur-la aquí. Has de desplaçar-te expressament a fora de Menorca per controlar tot aquest tema, bé sigui talons, bé sigui pisos, soles, pells, des d'un botó
a un cordó en el fil, en el propi fil de cosir una sabata. Aquí a Menorca tenim provadors, molt serveix, però clar, ell li ha arribat de fora i ell hi ha d'afegir un cost damunt d'aquest preu. Nos fem feina amb pràcticament totes les empreses de transport que estan presents a Menorca. Cada una té el seu magatzem logístic a Menorca, que llavors deriven allà on es consideren oportú per fer el canvi de la mercancia de Menorca, que sigui Barcelona, que sigui València, que sigui Madrid, i és de llavors ho deriven a les seves filials a nivell nacional, a nivell comunitari o a nivell extracomunitari. Encara que el transport suposa un cost afegit, des de l'empresa de sabates Jaime Mascaró valoren més l'experiència dels seus treballadors, que ja acumulen entre tots centenars d'anys de tradició. Claro que se puede hacerlo más económicamente, pero hacerlo también lo duda. Pero veo en esta empresa de aquí, no vamos a cambiar de sitio. Aunque a veces los que viajamos mucho soñamos de por lo menos tener, ¿sabéis?, un aeropuerto más mejor conectado. També l'empresa vitícola de Can Ric, a Eivissa, ha decidit fer producte local, però per fer-ho necessita importar-ho tot, ja que l'únic ingredient 100% eivissenc és el rem. Bueno, la matèria prima que és el rem per fer vi sí que és pròpia de la nostra finca, com és normal per fer vi de la terra, però llavors tot el que acompanya per poder envasar i encaixar aquest vi, tot mos ve de fora, botelles, taps, les caixes, les etiquetes, llavors també tots els fertilitzants, fungicides, tot en general ve de fora. A Eivissa no hi ha fàbriques de taps, no hi ha fàbriques de caixes, no hi ha fàbriques de botelles, no hi ha impremtes que sàpiguen fer les etiquetes o sàpiguen o estiguen preparades per fer les etiquetes com es fan per aferrar en les botelles, i tot ha de venir de fora. Primer hem de dur totes les botelles i si volem exportar llavors hem de tornar a treure, no? Entonces, más o menos es un euro per ampolla, más o menos, que en treus les botelles. És estreure-ho, és un increment que et dificulta la venda perquè tens una competència que els altres no tenen aquest cost. Aquest gasto no el té una bodega a la península, perquè amb un simple camión ja està fet. El camión que tu du fins al port ja més o menys és el cost que té una bodega a la península. Aquí el cost gros és el salt del barco, vamos. Però bé, això és l'assignatura pendent. Totes les empreses d'Eivissa tenen aquest pes del transport. Un container ve a costar uns 1.600 o 1.800 euros. Si el dus ple, és un container de 16 metres, però l'interessant d'això és que costa el mateix aquest container d'un de Barcelona a Japó. Això és el curiós, no? Aquí per fer 60 milles o fent-ne 100, que tens el mateix preu que per dur un container de la península al Japó o a Nova York. I això els clients, perquè tenim clients al Japó, no ho entenen. Que hagi de pagar dos salts i que el salt més curt sigui tan car com el salt gros, diguéssim, de la mà. Formentera es paga més perquè, primer, el servei des de Península fins a Eivissa ja té un preu determinat i després nosaltres tenim una doble insularitat, que és un servei que es fa des d'Eivissa fins a Formentera durant tot l'any. No tenim línia directa en Península, per tant, tenim un doble port afegit que és el que fa que puguin acabar d'arribar els productes des d'Eivissa fins a Formentera. Home, jo crec que aquí a Formentera sí que hi ha un preu un poc més elevat que a les altres illes, però crec que també és normal perquè pagues la triple insularitat. O sigui que els preus sí són cars, però en certa manera és normal. El que passa és que sí que penso que hi ha molts llocs on abusen d'aquesta pujada de preu. Doncs podem estar parlant que si és un palet, per dir-te una idea, la tarifa fins a Eivissa pot ser 100 euros i d'Eivissa fins a Formentera pot ser 80 euros. O sigui, realment estem afegint un 80% al cost addicional d'aquest preu del transport d'aquest producte. Camions de comprar o de comprar?
Per fer-te una idea, vaig trobar just un llibre que una llibreria d'Eivissa valia 10 euros menys que aquí. I clar, m'ho va xocar bastant, però bé, sí, en l'alimentació es nota bastant, sobretot que els productes així de cada dia sí que es noten. Sí que és veritat que quan puc me'n vaig a Saltrella a fer, això se compra gran. Jo que sé, bolquers, packs o de llet, o coses que sí que sé que compro molt i que me pot solucionar a llarg termini. Jo crec que m'estalviaria uns 50 euros per compra, tenint en compte tot el trasllat i això, i que quan vaig a Eivissa és per fer compres grans. Aquí potser setmanalment vas comprar més el que és verdura, fruita, però sí que ja vas diguéssim, a fer grans compres. El preu justifica. Una família que pugui dir, bé, vaig a fer la compra i potser pues, no vol dir que hi vagin sempre, però que vagin una vegada per setmana i que portin tota una sèrie de coses bàsiques, pues, és comprensible. Qualsevol activitat a la nostra vida diària requereix de l'energia elèctrica i per produir-la, Balears també depèn de l'exterior. No només cal importar productes de consum, sinó que calen les matèries primeres que arriben de fora. El 46,8% de l'energia que es produeix a Balears s'obté a partir del carbó, una matèria primera que s'ha d'importar. Per contra, les energies renovables, com l'eòlica o la solar, només suposen l'1,7% de la demanda. Això és l'ulla que ve de, bàsicament, darrerament sempre venia de Sud-àfrica i ara ve de diferents puestos. Bé, de Colòmbia, de Sud-àfrica i fins a qualque vegada de Rússia. Per això va a Tarragona i d'allà a Tarragona és on Endesa decideix els carbons que han d'anar a un puesto o han d'anar a uns altres. Ara enguany estem una mitja de 80.000 tonelades cada mes. Això és un vaixell de 9.000 tonelades, per tant, és aproximadament 9 viatges en el mes. Diríem un 2 viatges i mig per setmana. Pot passar que hi hagi mal temps o pot passar que hi hagi una rotura d'estocs de Tarragona. Normalment, la central tèrmica, el bon temps, l'estoc seu fort i pot suportar perfectament una setmana sense carbó, o ha passat una setmana, però normalment el servici és regular i cada setmana venen 2 a 3 viatges de 9.000 tonelades. Així, l'entrada representa un 93-94% dels productes i la sortida entre un 6 i un 7%. Bàsicament, l'illa és importadora de material, no exportadora. De sortida, bàsicament, productes reciclats, tant ferralles com el vidre. Aquí a Mallorca hi ha tant plantes de reciclatge de xatarra com plantes de reciclatge de vidre. I aquestes dues plantes necessiten exportar els seus productes i les treuen pel moll del cul. La porta d'entrada a les Illes Balears són els ports i tots, sense excepció, importen moltes més tones de les que es porten, posant de manifest que l'arxipèlag és completament dependent de l'exterior. Els ports de la Savina, Eivissa, Maó, Ciutadella, Alcúdia i Palma, sense excepció, són diàriament un anar i venir de vaixells. Al cap de l'any entren quasi 10 milions de tones de mercaderies i en surten 4 milions, bona part, en forma de residus per reciclar. La dependència de l'exterior mai fugirà. El que hem de fer per potenciar el producte local és intentar consumir producte de temporada i demanar en el nostre botiguer, en el nostre punt d'expedició de producte, en el nostre punt de venda, si aquest producte és local o no és local. I si aconseguim potenciar i consumir els productes de temporada en cada moment, aconseguirem pujar l'agricultura de les fruites i verdures dins les Balears.